intenciones. Esto no cebo. Lleva parejo. Muy malas intenciones, ¿oye, Juan? ¿Ah? Malas intenciones. Malas intenciones totales. ¿Qué va? No, de momento no. Però no, tu recorda't que no està de mi. Era un barcot o que sigui, vaig estar. Col·loe un billó groc de les canyes i ja està. Que trobo blanc també. Un tot sol, dius, Sí, una cada banda. un per un ansa, i ja està, ja el teu guant se pega la mà, no sura. Està ple. Però sura. Nosaltres hem descarregat molts, hem escat salines ben plen de peix. I Ah, sí? I les duim surant a l'orella. Ah, sí? Sí. No ho sabia. El gato mos esperava allà en el gat, o el bar. Paulina, tu, que tu som mateix. No, anaven a... Yes, muchacho. Anaven a 6 euros un pont de pons. Ah, bo. Ci se'n va bé. Prepara. El tiburón ya no veia. El paputo intenta. Però aquí se che nota. Sí que no té el vi. Ah, no, il vi. Oh, il vi. Oh, gin tonic. Oh, il 21. Oh, il 21. Dani! Arroba tu restaurant ja. Sí, no, ja ho robi. Robi, ja les tensiones. Despejau. Està puro. No, ho dic que és puro. Si venen nosaltres, però que fregant. Roda. No t'hauria. Jo rod. No t'hauria. No, per això no importa. Ells comencen a donar compte el fregant que és. Ells donen senyanya. Donen senyanya. Oi, que caigui, Antoni. No em dois més copes de salt. Però pollet, aquí. Uepa, a veure què és, sí. Una. L'altra. Alerta. Ara és, Alerta. No hi vaig? Ja. Ah, patró. Hòstia. Ara és, Ara és. Què volen del puro? Se llama el paput. El patrón en combate, Tiburón. Ole. Tot és puro. El patrón en combat. Ale. El patrón en combat que du pescant des de 1 a les 6 del matí. Això ho veurem, com no està. Hola, tío. Este pescadito es muy bueno, Muy bueno, muy bueno al lado. On està el fust, Toni? És un xernaco. No ho és possible, té molta potència. No se senten pes. Sí. Fus. No. Ja n'hi ha potència aquí, no? El bous. Ui, Ara és un violent. Ara és un violent. Ara és violenta. Això és embruta. S'embruta, això. A 20 quilos. Sí. S'endú això? Sí.
Sí. Hòstia puta. A veure, Sí, això s'estany pesa 300 quilos allà amb l'aire. sí. És molt fort aquesta canya, rompera Sí. molt. No, ara sí, ara eres pesa. Hòstia. Allò tot amb tu. No pegarem més. No, no s'ha de greu, si tu molt... Ho sé, allò sigui per donar 15 dies més. Vamos. Però hi ha 80 de pols, o no? Sí, pot estar Que cony, era 80 encara rodarem. Tu rodaràs un joc de 80, no m'ataquin els nassos. En els 80 morts i en els 60 no m'han aturat a rodar, eh? Rodarem fins aquí a punt. Fins a la mort. Tallant la cua, el dinema, i sempre ha d'haver la tensió forta. Entens? Un alçada dels giros, tots la cua, el dinema de damunt i l'estillada. La cua deu fer 3 metres. I quan tu descansa, ell descansa. Hem deixat i tot també. Ja. I passava un peno. Teniu ginebra? Sí, molt equiparem. Pots un pot de glop? No. No. Però ho és puro. Ah, jo l'he fumat el teu puro. No. Tu m'has donat la màquina amb fumeria. No, saps que no pot dur. Un tros de paper. Sí. Però se l'ovella. Són talent. Ja els pot deixar per allà amunt, no els tenen? No. Sí. No, no. Yes. I això que no és vespre, eh? Vamos. No val cosa sonda ja. No fem 25. Està bé. És el peix. Sí. No, És el peix i el fem 25 ja. Patrón, si que se pilla de sal de 500 metros. no se pillaré. Oh. Mis cojones. Con mis cojones. Estic parlant. Però vamos, no són aquell tan violentar-lo. No, De vegades no. que cagui mal. No, que va. Ja Va bé. Bueno, está a 150. De 500 a 150. Sempre li posa un abril. Hostia, tiene pasada, tío. Calla, ya té. Calla, ya té. Això era en mallorquín. Calla, ya té. Es muy buena señal. Calla, ya té. Es en mallorquín, pero Ya si lo té. traducimos sería cállate, ya tiene. ¿Estás listo? Cállate, ya tiene. Ahí el tiburón. Se la llevó. El Se tiburón. la llevó. El tiburón se la llevó. Tiburón. Pa. Esto no era el tiburón, era el gin tonic, ¿eh? Però tu procures filmar tot el que puguis. Ara. Ara fem violenta, eh? Sent violenta. Ja veu llum. Sí. El tens recent, home. Ja veu la luz. Ja veu la luz. Jo tenc això preparat, el l'oli. Escoltau. Turet. Escolta, un llanço a la botja, Jo li dono ganxo. amb dos collons, A la boca, però. el seu discap, Sí. que el donà molt alerta. Jo deixo que... Només hi ha un am, no és perillós perquè només hi ha un am. Jo li dono ganxo, Toni. I talleu la realitat les teniu a punt. Sí, estan allà. Dedicat a la remerciadora grossa. Els tindrem una estona aquí dalt per filmar-lo. Sí, això de xones. No tenim cap marca, no tenim cap marca. No. És igual, si el filmam. Jo li donaré besos. Sí? Jo li donaré ganxo i jo besos. Aquest peix
l'hem de dedicar una mica a en Sandro, que m'ha arreglat el generador, eh? Sandro, aquest peix Antoni ja el te dedicam a tu, eh? Sí. Qui era en Sandro? El mecànic va venir l'altre dia. Gràcies, Sandro. Sí, perquè si no, no seríem aquí. No, no hi seríem. Va per tu, aquest Sandro. I això no té preu, Sandro. Això no té preu. I si brogonada... I si brogonada tampoc. Són violenta, ara. Sí, molt. Ah, són violenta. Molt, eh? O el llum. És que ve la luz. No, aquí l'ha robat. Això. Deixa veure si són, de si quin de És són. puro got de mullat, no? Sí, sí. No volen res, ni. Quan tranquil·la algo... La rapinya sol picònica. Això va ser la primera que en la boca. Sí, no? No vols que estava plegat? Va doblegar ell? Va doblegar el com Està bé, va Llanxo, doblegar però... un palillo? Està bé, Llanxo, per l'olor. Sí, sí. Jo penso que estrenaré d'aquí. Jo dono el ganxo. Ara veurem com ve. Jo dono el ganxo perquè... Ja n'hi he vist amb això. Oi, oi, no em veia que Conteu amb això, no? En sa... Ah, ja ve fil, aquesta. Ah, ja vol... Aquí. Ah, no? Sí. Sí, sí. Aquí ja ponen coses. No hauria d'agafar pales. No, no. No hi farà pau. Ah, sí, ja el veuen, ja el veuen. Ja ho veuen. Sí, ja el veuen. No m'hauria de mossegar un peu, no? No m'he volat, jo estic aquí. Després va per davall. Fica la gent per fora. Sí, s'ha ficat davall. No, no passis pena. Està controlat. N'he de molta, n'he de cap a l'esquerra. Deixa-ho fer, això. Està controlat. Són violenta. Sí, sí, està aquí baix. Vine aquí davant jo, si vols. Que no pots tenir el mullar. Estan poniendo Anava després jo, si no puc tirar d'aquí, Està bien que la part de jo, no. Ara s'encabrona. No, no fas el dos. Havia de menjar més. Tanca. No, no puc menjar punts. no el faig. No, si no tanca, no. No, sí. Arriba fins dia. Està a 10 metres? 25. No, no, Joan, a 10 o 12. 10, 12, 10, 12. Sí, sí, ja tens el fil. Jo no ho he Està vist. aquí baix, ja ho veig. Jo no ho he vist. Ah, ja ho Sí, veig. jo també que ho veig ara. No ha de pegar un hòstia a la plataforma. Ho puc filmar? Ho puc filmar dins aigua, Toni? Sí, no ho sé. Cabronarro. El tiburón. ¿Qué patrón? Ah, avisa quan se m'ulga. A veure si rompe. Això és el que rompe. Això és el que rompe. Ai, oi, cova. Ai, m'ho farà mal, eh? Sí, alerta. Alerta, alerta. Alerta, que no estic a la Sí, padera. m'ho espella per morros. Sí, anava alerta, eh? Fa parar el pell molt per morros. El tiburón. Així rompe. Alerta, de la cova, Alerta, oi. No pot, deixa-ho fer. Ara ho deixa fer, eh? Sí, sabe que me'n paga, Sí. no li ganxo això, si no, Sí. no tindrà ganxo en la mà. Ah, on vas? Vine aquí! Alerta, de plataforma. Alerta, de plataforma. Joder, brother. Joder, brother. Joder. Joder, brother. Ai, llámale. Ara rompe. No, ara és un publicat. Per rompre això, tio. Això per rompre això. Ja me'n pot donar amb amballat en la cova, ja. Joder, brother. El tiburón. Vaig a la cova, vaig a la cova. No hem de fer mal. Mira, Fer un poc, eh? Han de salvar l'hòstia. Han de salvar l'hòstia. Espera, que tenen foc. Ara tu pots veure i ens vam posar a la llanca. A partir de tant.
Andiamo lì poi il gancio che dove io Speravo? Speravo. Non donasse il gancio per davanti. È un tiburone! Espera, no, no, Quando avevano il gancio, non conta il gancio d'addosso? Voi. Perché se ne è? Abbiamo Vedi? ci sono pezzi che hanno finito il mondo, Vedi, dai, Giovanni. vediamo, vediamo. Che bocca? É o coelho, tio. Rafael, Non rientro. Vediamo zanghia, vai. Sta molto bene. Sta molto bene, sono molto tani. No, siamo stati alto costato. Stava indultoso. No, il telefono è così. Oh, beh! ó. ¡Ale, patrón! Ahora viene el alma secreta. Pa'l tiburón. Alma secreta. Chup, chup. Ah, un pollo. Ya lo veremos. ¿Qué puede pasar? Ja ho pots donar. El deixarem a baix i posem a lleure. Otro tiburoncito. Buena vida, ¿no? Oi, tots els gals. No tan petit. No. No, és un bon xicot. Cómo se doblega, ¿eh? A veure. Ja pot donar. Cambra de baix. Has guardat molt ja un poc. No tindré No cansa. Acabamos de fuego aquí. Ana, ¿ves pollo? Vale, pollo. Qué bonito. Calador. Qué guapo, ¿y esto? Oh. Au, ya luego miraría de su tío. Tu. Este és guapo. Una cuitun, no? Ho vol primer avall. Són ben bollos, eh? Muy bien. Quin... Un troll. Espera. Ai, m'ha mossegat. No mos oyen? No. Ah, sí, pero això no hemos ollado. Damos la jornada por concluida. Yo le pondremos un 10, porque creo que ha sido un 10. A un 11. Mar en calma todavía y mañana más. Hasta otra.